Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui al Tarragona 100%, el convidat és Manel Sant Romà, que rebia fa dues setmanes la distinció de fill predilecte de Tarragona. Amb aquest pretext, avui volem conversar uns minuts amb aquest astrofísic i professor de matemàtica aplicada a la Universitat Rovira i Virgili, creador de Tinet i, en fi, una persona molt coneguda i molt valorada a la ciutat de Tarragona. Manel Sant Romà, molt bon dia. Bon dia, Ricard. Suposo que content, no?, per la distinció de fill predilecte de Tarragona. Molt, molt, molt content. La veritat és que molt content. És com l'altre dia se'm va acudir de dir que és el Premi Nobel del Tarragonisme. Per tant, ja que no he pogut optar mai el Premi Nobel d'altres coses, doncs el de Tarragonisme, la veritat és que estic molt content. I com veu un tarragoní com Manel Sant Romà, com veu la seva ciutat? Vostè, que sempre ha estat un esperit crític, podríem dir, de les potencialitats de Tarragona, com veu ara mateix la ciutat? Doncs mira, ara segurament que pot haver-hi molta gent que dirà ara que li han donat el premi i canvia, no? No canvio, jo continuo considerant crític i crec que ho seré fins que em mori, però la meva paraula ara és esperança. La veritat és que... per primera vegada en moltíssims anys, jo diria que gairebé per primera vegada, tinc esperança. Hi ha un alcalde que té bona pinta. Fa coses que, bueno, avui mateix acabo de llegir ara, per exemple, que ha assumit la regidoria de turisme, la qual, si més no, bueno, és una petita innovació, la qual cosa ja està bé, i és arriscar. Per tant, innovació, risc... compromís amb la ciutat, jo crec que la cosa pinta bé. I a més, com que és una ciutat que li falten tantes coses i té tantes mancances, doncs hi ha grans oportunitats. Per tant, jo estic esperançat en que estem assistint a una nova etapa de Tarragona i en positiu. I quina creu que és la principal contribució que Manel Sant Romà ha fet a la ciutat? Bé, jo crec, no sé, jo la veritat és que em sento, diguem-ne, quan miro endarrere me sento tranquil, més que orgullós, me sento tranquil perquè crec que he fet la meva feina, és a dir, jo dono per lo que dono, que tampoc és massa, però per allò que dono jo crec que he fet coses. No sé, per exemple, o sigui, que he insistit molt, no? Es parla de Tinet, es parla del Puntcat, però crear la colla jove, de veritat, o sigui, i amb això jo he tingut un protagonisme amb altres, perquè és que, evidentment, res del que he fet ho hagués pogut fer sense els altres, això és evident, però, diguem-ne, en aquell moment en què es va crear, en les circumstàncies en què es va crear, i el que ha suposat després per la ciutat, és a dir, si alguna cosa destaca a Tarragona en els últims anys, és amb l'esperit festiu, que és reconegut a tot el país, no? I l'esperit festiu té molt que veure amb la colla jove. És a dir, diguem-ne, no és una, és una derivada, perquè la colla jove no va ser creada per passar-ho bé, òbviament, va ser creada per fer castells i per fer castells cada vegada millors i per competir amb els que feien millors castells, però el que ha suposat la colla jove per Tarragona va ser un revulsiu que en aquests 40 anys doncs, ha donat bones coses a la ciutat. Jo he fet la meva feina, jo no considero que... o sigui, he sigut afortunat de que la ciutat, a través del seu ajuntament i sobretot per la iniciativa de l'alcalde, hagi reconegut coses que segur que n'hi ha molts altres que han fet més i millor. Però bueno, jo he sigut afortunat i sobretot que m'ho hagin reconegut en vida, perquè hi ha una bastanta tendència al nostre país i en particular a la nostra ciutat de reconèixer les coses diguem-ne, a títol pòstum. S'ha d'agrair molt que t'ho reconeguin quan ho pots gaudir, diguem-ne, no? Sens dubte que és important rebre el reconeixement en vida. Però ja que parlava de la colla jove com a contribució a la ciutat, li pregunto per castells, perquè, en fi, vostè és un casteller de pro i, a més, segueix l'actualitat castellera, encara que ara no participi tan activament amb la colla jove i més després d'un any de pandèmia. Però, precisament, li volia preguntar com veu la represa de l'activitat castellera després d'aquest impacte tan brutal de la Covid-19? Fatal, una vergonya. Una veritable vergonya. Per què? És a dir, o sigui, d'entrada, la coordinadora de castells el que s'haurien de fer és dimitir tots i posar-ne d'altres,
perquè se suposa que són la federació, no? I si fem un símil, si hi ha 100 colles castelleres a Catalunya, doncs la coordinadora seria la federació. La federació no espanyola, sinó catalana en aquest cas. I ha fet un paper lamentable. És a dir, tenint els castells, que per definició saps segur que si no fas res seran els últims de la cua en sortir. Per què? Perquè és l'antidistància social, per definició. Sabem que seràs l'últim de la cua si no fas res. I que estem sent els últims de la cua, és a dir, hauran actuat els grups de rock, hauran obert les sales de concert, les sales de festes, les caramelles, els diables, tothom, i les colles seran les últimes. I deixar a iniciativa, diguem-ne, petitetes, molt petitetes, el que es fa a Valls, el que es fa a Vilafranca, que és normal que les colles es belluguin, però que són iniciatives minúscules. Quan hi havia l'oportunitat, d'explicar-li al món, que a més el món ho coneix, és patrimoni mundial, que aquí hi ha una activitat de distància curta en la qual es podia experimentar els testos, es podien experimentar les vacunes des de ja fa mesos, és una veritable vergonya. Una veritable vergonya, més tenint en compte el prejudici que haurà causat a les colles, està 2 anys, perquè estarem la temporada passada i aquesta, que ens la menjarem sencera fent fent pilars mentre la gent està assentada aplaudint, com si estéssim a San Francisco, en lloc d'estar a Catalunya. 2 anys perduts amb la canalla que haurà crescut, amb la inèrcia de tornar a engegar. Això és un atac als castells produït, òbviament, per la pandèmia, però, diguem-ne, magnificat per la inoperància i la incompetència d'uns quants senyors que no ens representen a tots els castellers, però que estaven allí, que podien haver actuat, podien haver incitat a la Generalitat a fer coses i a totes les colles, i no ho ha fet. Vostè, que, clar, com a fundador de la colla jove, sap també la repercussió social que té una colla castellera, més enllà de les construccions que facin a plaça. Li preocupa especialment aquests 2 anys sense activitat castellera, de com es puguin reactivar les colles castelleres? Absolutament. No només per castells i per qüestions tècniques, sinó també per qüestions de repercussió social, de nombres de camises. Totalment. És a dir, penso que em temo. No vull pensar, i també tinc esperança d'equivocar-me, i tinc esperança de que estem vivint una cosa tan única que la resposta també sigui única, i que mentre esperàvem que passés una cosa resulta que en passi una altra, i que igual que la ciència ha sobrefuncionat, és a dir, ha produït vacunes abans del que ens pensàvem, doncs que la reacció de la gent amb les colles sigui al revés del que un espera. Però el que un espera és una inèrcia en la qual perdrem bous i esquelles, amb la qual perdrem molta gent i en la qual costarà moltíssim de recuperar-se. És a dir, penso que els castells, o sigui, per dir alguna cosa, no? Si la societat se recupera a nivells d'abans de la pandèmia, econòmicament, anímicament, evidentment els morts pobres i les famílies que han patit, això no es pot recuperar, però diguem-ne, en conjunt socialment ens recuperarem en uns anys, econòmicament, penso que els castells tardaran bastant més. I el fotut d'això és que serà per culpa dels propis castellers, dels que lideren alguns que no han estat a l'alçada de les circumstàncies. Científicament, la pandèmia, des del punt de vista d'avenç científic, com valora aquest any i poc, aquests 15 mesos, sobretot pel que fa precisament a la rapidesa en trobar una vacuna? Bé, orgull absolut d'espècie humana, orgull de científics, orgull, òbviament, de sanitaris i de gent que ho ha donat tot i que han mort moltíssims. Sortiran les xifres, han mort milers i milers de sanitaris de tot el món per donar la cara, però també hi han hagut milers i milers i milers de gent en els laboratoris traient el millor que tenim com a espècie i fent un salt científic històric. És a dir, ara ens estem, diguem-ne, estem aturant el virus gràcies a les vacunes aquestes, que han sigut un tiro positiu, però és que d'aquesta recerca sortiran coses per la salut humana que haguessin tardat molt de temps en sortir. Igual que les tecnologies que estem utilitzant ara per comunicar-nos també han donat un pas endavant per fer possible que
que els avis veiessin els nets, perquè les empreses no tanquessin. Doncs la ciència ha donat, en particular la ciència mèdica, ha donat un pas endavant que el veurem en les pròximes dècades i pocs anys. Veurem, estic convençut de que sobretot aquestes vacunes de nova tecnologia donaran resultats impressionants amb altres malalties que en aquests moments doncs, gairebé ni podem imaginar. Manel Sant Romà, com dèiem, rebia fa dues setmanes aquesta distinció de fill predilecte de Tarragona en un acte que compartia amb Manola Brunet, experta internacional en canvi climàtic. Ella rebia, en aquest cas, el títol de filla adoptiva de Tarragona. Li porta alguna reflexió aquesta coincidència, Manel Sant Romà, Manola Brunet, ciència, canvi climàtic, astrofísica, matemàtica, pandèmia, Universitat de Rovira i Virgili, Tarragona, en definitiva? Bueno, la reflexió la va fer el propi alcalde, que va estar, la veritat és que va estar brillant. Sembla que em tingui a sou l'alcalde, i la veritat és que no em té a sou, som amics, però vull dir, si ve que algú malament li dic en privat, vull dir que, però si és necessari també li diré en públic. No, però l'alcalde va fer esment a Plutarc, a les vides paral·leles, que jo deia de poc. Els tres alcaldes anteriors que ha tingut Tarragona, excepte Requesens, que era un home molt llegit, segurament no, amb prou feina sabien qui era Plutarc. Però bueno, és igual, això és una petita puia. Va fer esment a les vides paral·leles. No? La Manola i jo, a part que ens diem igual, Manel, Manola, tenim unes vides paral·leles que no són semblants, sinó paral·leles, simplement, i que tenen unes components, les nostres vides, que en aquests moments són molt importants. No? El tema del canvi climàtic, evidentment, ens l'estem jugant com a espècie, és a dir, de la mateixa manera que la ciència ha donat un pas endavant, estem donant passos endarrere que ho poden pagar molt car les futures generacions, i no les futures d'aquí 100 anys, sinó els nostres nets mateixos ho poden pagar molt car, però també tenim la ciència que, representada per la Manola, que està donant passos endavant per solucionar-ho, no? I també les noves tecnologies que són una eina potentíssima. Evidentment creen problemes, ho estem veient, problemes ètics, problemes de delinqüència, hackers, problemes d'empreses que poden monopolitzar el poder i l'economia, però, o sigui, no hi ha res que sigui pur, no? Però per altra banda, han tingut una penetració que està canviant el món i encara el canviarà més. No? Veurem coses que tampoc podem preveure ara, però que aniran en el sentit positiu. Per tant, l'espècie, representada per dos espècimens, que som la Manola i jo, es belluga i es belluga pel bé de tots, perquè això sí que ho tenim en comú, tant la Manola com jo, pràcticament tot allò que hem fet, pel qual se'ns pot haver reconegut, ho hem fet, com qui diu, per amor a l'art, mai millor dit, no? A l'art de la ciència, a l'art de la tecnologia, a l'art de la societat, i bé, penso que en aquest sentit el missatge pot ser molt positiu. Amb aquesta reflexió ens quedem. Ha estat un plaer. Manel Sant Romà, fill predilecte de Tarragona, astrofísic, professor de matemàtica aplicada a la Universitat de Rovira i Virgili. Gràcies per compartir aquests minuts amb els oients Moltes de Ràdio Ciutat de Tarragona. Salutacions a tots els tarragonins. Gràcies, Manel. Que vagi bé. Adéu-siau. Bon dia. Manel Sant Romà, com dèiem, fill predilecte de Tarragona des de fa un parell de setmanes. Avui el convidat del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.